L'alcalde que hem tingut Junta de Govern ens ha explicat a la resta de grups, a la resta de regidors, que ja vam estar parlant ahir, però no hi ha més novetats del que va explicar ahir l'alcalde, que és el demanar per l'expedient que us va comentar de la concessió d'escombraries i no tenim més informació. L'alcalde ahir va parlar amb tots els portaveus, de seguida els hi va explicar, i avui senzillament ha compartit amb ahir molts regidors, jo mateix no era a Olot, era a Barcelona per temes professionals, i avui ens ha explicat el que de fet ha explicat els mitjans de comunicació, és a dir, no hi ha res més del que ja van explicant ahir l'alcalde, per tant no tenim cap novetat més del que es va dir ahir.